I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get it caught. Ara mateix a nivell absolut tenim un bon nivell. Sí que és cert que en aquesta edició ens han faltat uns quants jugadors d'alt nivell. Tenim, per exemple, el Joan Monroy i Carlos Piris, que en aquest cas estan al CAR de Madrid i aquest cap de setmana no podien venir a competir perquè just el dimarts viatgen cap a Mèxic. I després tenim un parell de jugadors també que estaven tocats i lesionats i al final han estat baixa, tot i així el nivell que s'ha vist a la competició és força elevat. Bueno, jo crec que més o menys el guió s'ha seguit tal com esperàvem, però bueno, sí que és cert que hi ha jugadors amb un nivell força igualat i era difícil fer algunes previsions, però bueno, més o menys els jugadors capdavanters en aquest cas o caps de sèrie més o menys han tirat fins a les fases finals. Després d'estar jugant dobles només i dobles mixta durant un temps, estava una mica espantada amb l'individual perquè sé que no són partits fàcils, sobretot la final, perquè sempre em toca amb alguna rival forta i bueno, la veritat que venia amb una mica de por, però al final m'he trobat còmode jugant i la veritat que molt bé. Sí que había ganado en categorías inferiores, como la sub-17 y la sub-19, que la junior, pero nunca había tenido la oportunidad de llegar incluso a la final y esta vez he llegado y he cumplido. Sí que es verdad que tenía un cuadro muy difícil, ya que Hugo era la cabeza de serie número 1, iba por arriba y le tocó Simón a primera ronda y a mí por otro lado me tocó mi hit, que era un rival muy difícil, entonces pues sí, iba a ganar y me he sentido así, y así ha sido. Doncs molt bé, era molt disputat, sobretot a l'individual masculí, i l'he solventat molt bé, sobretot a la final, he sortit molt concentrat i he jugat molt bé. Les sensacions era de preparar-m'ho molt, si m'ho preparava molt sabia que el podria guanyar i així ho vaig fer. Ahir vaig estar preparant-lo molta estona i avui ha sortit tot perfecte. Doncs ahir vam començar el curs d'iniciació a l'arbitratge, la Setmana Santa, que té una duració de 16 hores de pràctica i 15 de teòrica, 32 alumnes, doncs intentant que aquests nois es puguin iniciar en el món de l'arbitratge. Doncs això, l'arbitratge, jo sempre ho comparo com aprendre a conduir, no? Si intentes agafar un cotxe i fer-ho tot alhora, és com molt complicat. Crec que és una tasca que és una carrera de fons i s'ha de fer a poc. Crec que primer començar a xiular, que agafar el xiulet i xiular ja és complicat, no? Hi ha gent que li costa. Després marcar els números, aprendre la naturalesa de les faltes, fins que no hi ets no saps la dificultat que té. Llavors, tipus de violació, el tipus de falta i continuem. Jo porto jugant a bàsquet des que soc molt petit, dels 5 anys, i des que vaig començar a preinfantil vaig començar amb el món de les taules, anotador, i el món de ser d'àrbitre sempre m'havia portat certa curiositat. I ara que s'ha donat l'ocasió, se'm va plantejar la situació de fer el curs d'àrbitres i finalment vaig dir, mira, endavant. Perquè així no surto del món del bàsquet i perquè així puc aprendre com es senten els àrbitres quan ens pitaven a nosaltres. És més difícil, perquè ser àrbitre és molt complexa i jo crec que la gent ho diu, serà fàcil. No. El fet de tenir referents i de tenir exemples visibles en el nostre bàsquet català i bàsquet espanyol, això fa que moltes noies
s'encoratgin, no? A seguir les mateixes passes de noies com jo, doncs, que ja hi som i que volem trencar una mica els estigmes dels que hi havia fins ara, no? Que hi havia molt poques noies i, clar, els exemples que tenim, doncs, això dona que moltes noies que potser no s'atrevien s'encoratgin a això, no? A entrar en un món arbitral que antigament no hi havia tantes. El que t'ha de moure és que interiorment tu ho vulguis fer, que no sigui una cosa que sigui per obligació i sobretot que tinguin compromís. Crec que és molt important avui dia trobar persones amb compromís i fer les coses perquè ho senten, no? perquè ho creguin com una passió. La idea és que una vegada hagin finalitzat el curs el dijous vinent, els que estiguin aprovats passaran a estar dins d'un grup de tutors per zona geogràfica i la idea és que ja per Sant Jordi estiguin arbitrant tots els aprovats. Els primers partits els fan acompanyats d'un tutor arbitral perquè les primeres actuacions, entre els nervis i la poca experiència, sempre generen situacions que millor que vagin acompanyats. Tornem a celebrar a Barcelona el Trofeu Sant Jordi, amb moltes ganes perquè fa 2 anys, tot just va ser quan va començar la pandèmia, ens va afectar molt a la participació internacional. L'any passat no el vam poder fer internacional, el vam fer en un format més reduït, però per no perdre'l. I aquest any tornem a tenir les 6 armes, 3 masculines, 3 femenines, i tornem a tenir participació internacional. Estem en el camí d'aconseguir que torni a ser una de les competicions internacionals de referència d'aquesta edat infantil i la participació internacional és bastant bona i esperem que en els anys propers continuï creixent i recuperant aquesta normalitat que ja comencem a veure. Quan he arribat estava bastant nerviosa, no? Perquè és veritat que hi ha molta gent, comparat amb una lliga catalana hi ha molta més gent. Llavors sí que estava més nerviosa. Els veig molt bé tots, la veritat. Hi ha gent d'altres països i això fa que siguin coses noves i m'agrada. Doncs abans era més petitó i encara no sabia gaire esgrima, però ara que ja soc una miqueta més gran, doncs ja m'ha anat una miqueta millor i content. Hay también franceses, italianos como yo, y he visto también alemanes. Me gusta mucho la idea de competir también con personas de España, Francia o Alemania, porque creo que se pueden hacer más experiencias. Bueno, aquesta és ja la tercera competició internacional que fem com federació en aquest 2022, en l'any del nostre centenari. Hem tingut un Ciutat de Barcelona magnífic en categoria sènior, una Copa del Món de Sabadell magnífica en categoria júnior i ara aquesta en categoria infantil, el Trofeu Sant Jordi, també està tenint una participació molt bona i també notem, igual que ho hem notat amb les altres, unes ganes de tornar a competir, de tornar a la normalitat per part de tothom i ganes de venir a Barcelona, que és una cosa que crec que tothom ho valora moltíssim i en aquest marc de la Mar Bella encara més.